Autoritats esportistes d'Almussafes, representants de totes aquestes entitats esportives tan potents que tenim en el nostre poble, també la reina de les festes i la seva cort d'honor, es donen cita aquesta nit, aquesta fantàstica nit de divendres en el pati del Col·legi Almussaf per a celebrar la gran festa de l'esport almussafeny. Issa festa en la qual s'honora, en la qual es reconeixen els mèrits de tots els esportistes del poble i dels 3 premiats d'aquest any que després descobrirem. L'esforç inversor de l'Ajuntament és molt gran, l'esforç en infraestructures també és molt gran i això ens aporta que tinguem moltíssims esportistes, moltíssimes escoles i estiguem sent un referent en quant a l'esport en la província. M'agradaria felicitar als 3 premiats, als 3 guardonats d'enguany. En primer lloc, com no, a Puri Garcia per ser la fundadora del Club d'Atletisme d'Almussafes, però sobretot per el mèrit que va tindre junt a José Asins, José Senón i José Antonio Miguel Garrido, fent aquest esforç que feren fa cosa de 2 mesos, recorreguent 120 quilòmetres per intentar visualitzar aquesta lluita contra una malaltia que tots coneguem algun familiar o alguna persona que està patint-ho i la veritat és que això n'hi ha que agrair-li-ho i per tant va per ells i enhorabona als 4. La veritat és que tampoc m'ho havia imaginat, però sí, poquet a poquet comenci en el club i he anat cada volta superant coses que no m'havia pogut imaginar. Recordo quan començàvem que els 5 quilòmetres es veiem com una cosa que no arribaríem mai i ara anar a fer 120, doncs mira, uns quants més. Parlar de ciclisme en Almussafes és parlar de la penya ciclista d'Almussafes. Més de 35 anys, la veritat és que tota una història viva del ciclisme en Almussafes y por lo tanto enhorabuena también. La verdad estamos muy orgullosos porque aunque tenemos 101 años de historia, son 58, 60 años como club, como peña, y la verdad, pues estar 100 años ahí es muy bonito, la verdad. Bueno, pues en principio subirá al tío Salvador Alemany, con 95 años, o sea, que todo un ejemplo, 95 años encima de la bicicleta, es casi más centenario él que el club, y también subiremos los directivos y la portavoz del club para hablar un poquito del tema. Dins de la família d'Arbona, família Arbona, en aquest poble, és parlar de billar. Però en concret, Emili Arbona, per els seus mèrits, per tota aquesta trajectòria, n'hi ha que agrair-li-ho perquè ha fet molt, molt, molt per el billar en Almussafes. És una nit especial perquè al llarg de tota la meva vida ha tingut molta visió això des que era un xiquet. I ha passat moltes coses per poder arribar al moment d'avui i als 70 anys. El reconeixement a tota una vida de dedicació al billar i formar el club d'Almussafes. Gràcies a Déu tenim un club molt important de la comunitat valenciana en grans jugadors. Per tant, aprofito animar-vos a seguir practicant esport tots els dies, quan puguem, totes les setmanes, a intentar que els més menuts s'apassionen per algun d'ells, intentar que s'inicien de walk-in, simplement que disfruten i així segur que seguirem tenint un poble en una gran cultura i participació esportiva, plena d'èxits, diversió i felicitat. Espero que passeu una molt bona nit i disfruteu del sopar. Gràcies.